A Mallorca hi ha una dama que és hermosa com el sol. Té la cabellera rossa i llarga fins als talons. A Mallorca hi ha una dama que és hermosa com el sol. Té la cabellera rossa i llarga fins als talons. Sa mare la pentinava amb una pintata d'or. Valga'm Déu, Aina Maria, robadora del meu cor. Sa padrina els lligava amb un floc de 7 colors. Son germanes mirava amb els seus ulls rodons. Si no fos ma germana, jo me casaria amb vos. Valga'm Déu, Aina Maria, robadora del meu cor. Ramon està tancat. Avui és diumenge i no comptàvem amb la impossibilitat de veure el gran mestre, el gran místic. Estem a la plaça Major de Palma i és la cosa més horrible i més castellana que hi ha a la ciutat. No us podeu imaginar com de lleig arriba a ser. Sort que la part més medievalesca, les cases gòtiques i les seves portelles, són molt més maques. Sí. Dins sigles i entrava, deixava anar el resplendor. Ella pren aigua beneïda i ses pitxes tornen flor. Ses dames seven en terra i ella en cadira d'or. Valga'm Déu, Aina Maria, robadora del meu cor. Ses dames seven en terra i Estem tornant pel carrer de Sant Feliu. Hem travessat de punta a punta de les muralles i tot ha agafat sentit. De cop la ciutat entens la seva fisonomia i la veritat és que és bastant maca. És una cosa que al llarg del dia no havia arribat a copsar perquè em semblava tot molt desordenat, però ara que hem caminat gairebé tot el dia, bàsicament, menys la migdiada d'una horeta i mitja, dues que m'he fotut. De 3. Home, 3 no. No, 2. La veritat és que molt bé. Aquí arribem. I estem a punt d'arribar a l'hostal del carrer del Vi, Tu, per què de cop hem passat per 30 minuts de vida tard? perquè aquest carrer no hi havíem passat i està ple de galeries d'art. La veritat és que està molt bé, Palma, hi ha hagut un moment que hem anat al bar Mònaco, que me l'ha recomanat un excompany de classe, i ens hem fotut per uns carrerons que pensàvem que, no sé, que aniríem en un bareto de tapes així de barri per fotre 4 cerveses, i al final ha resultat ser un molt bon bar, la veritat, on hem pogut sopar. Ara estem passant per al carrer de Sant Feliu i el carrer de la Pau i molt bé, molt contents. I ara parlàvem
I m'agradaria veure si Figueres té alguna casa d'aquest estil. Aquesta casa és enorme, té pinta que és una antiga casa de propietaris que no sé si es dedicaven al món de la pesca o alguna cosa per l'estil, però el barri és on estem ara, que queda al costat de la llotja, que la va dissenyar Sagrera, que és un arquitecte molt interessant i molt important, que ja va conèixer en el nostre viatge a Nàpols, perquè és el que va fer, diguéssim, el sostre, la cúpula de les Corts en el castell nou. Molt bé, molt xulo tot plegat. Quan tu dius el meu nom, sembla que em tornin batiar. Te vaig veure una volta, me vaig enamorar. Me feres ullada i mai més me podré curar. Anirem a esmorzar. Oh, ja està. Hola, Ari. Hola. Quin imatge. Anirem a esmorzar al mercat del Milà, que està a prop de la plaça Major. Però no es va per mi. És un tren de guiris total. Yeah. Clar, és una i el port és allà baix. Aquí es veu molt millor. No en tinc ni idea d'història de l'art, però això ja és una cosa amb una identitat pròpia, Otto, hauríem d'haver portat una baldufa per fer un baldufaire davant d'aquesta magnífica església a la plaça de la Cartoixa. Que no és aquí. No, però és la plaça, això. I la Cartoixa està darrere, la Cartoixa de Valldemosa. De pintura, la nostra... Puig d'Orfila, Marquès de Casa Ferrandell. Aquí l'aristocràcia catalana. Josefa de Marota Rivera, esposa del ilustrísimo señor Ignacio de Marota y Orfila. No és igual saber on fornicava l'Anna. No vols entrar a l'habitació d'en Chopin i la George Sand? Sí que vull entrar, però no la vull pagar. Ja hem vist tota la Cartoixa. Jo hi hagués entrat si em haguessin deixat posar-me dins del llit i una migdiada. I mentre tingués un intèrpret que
em toqués els nocturns. Oi? No sé si vaig fer el vídeo, diria que sí. És que jo diria que sí. Ah, no? Ara no s'hi pot entrar, però això és una delícia. Això és una delícia, això és una delícia. No es pot ampliar, crec. Cadascuna de les 7 arts, cada una de les 7 arts lolianes, en les quals jo podria ser coronat ara mateix i tocat per l'ànima del beat. Tenim l'astrologia, la geometria, la música, l'aritmètica, la gramàtica, i allà al racó que no es veu hi ha la retòrica, i a dalt de tot el Sant Sepulcre, el nostre estimat universal, el més universal de tots. Che sono